Bon vespre, us donem la benvinguda aquesta tarda, aquest vespre, de nou aquí al Centre Cultural El Casino, en aquest cas per inaugurar l'exposició Josep Mestres Cabanes, escenaris i perspectives. Una exposició que hem preparat amb molta il·lusió tot un equip de gent i que, com el propi títol de l'exposició us indica, hem intentat apropar l'artista des de les seves grans aportacions, que van ser el treball en l'escenografia i també en la perspectiva. Mestres Cabanes va elaborar tot un tractat de perspectiva, un mètode de treball fruit d'uns anys de rigorós i profund treball que va publicar i que a part ell va ensenyar a molts deixebles, a molts alumnes. Aquests anys de treball és quan ell va arribar al tipus de feina que ell creia que s'havia de fer, a l'excel·lència i va arribar a través d'anys i anys de treballar en l'ofici i va aplicar-ho a les escenografies que va dur a terme per al Liceu, també per comèdies musicals o per sarsueles, que aquí en teniu alguns exemples, i també en la pintura de cavallet que va dur a terme, de la qual també us n'hem posat una expressió perquè ho veiéssiu. És un tipus de feina que hi van aplicant en els diferents àmbits del seu treball. Al final no ens les han deixat perquè no l'hem demanat, però que ens han atès i ens han ajudat a investigar i a poder decidir com fer l'exposició. Moltes gràcies també a tots ells. Jo ho deixo aquí i, si us sembla, ara cedim la paraula al senyor Joan Calmet, regidor de Cultura de l'Ajuntament de Manresa. Alcalde Valentí Junyent, senyora Isabel Mestres, filla del pintor, alcalde de Sant Climenç, Francesc Vilà, director del museu, Maria Camp, coordinadora del Centre Cultural del Casino, membres del grup de treball que ha fet possible aquesta exposició, membres de la Fundació Mestres Cabanes, regidores, regidors, amigues, amics, bona tarda, benvinguts i gràcies per ser aquí. És aquesta d'avui una inauguració que teníem moltes ganes de fer. Després d'uns mesos en què la ciutat ha perdut diferents persones de l'àmbit social i cultural de reconeguda trajectòria professional i personal, Vicenç Orriols, Ramon Busquet, Jaume Pons, Joan Ballús, persones que han estat referents de manresanisme i d'estima per la seva ciutat, aquest mes d'abril hi haurà dos reconeixements d'una significació prou important a dues altres persones també rellevants, desaparegudes, de l'univers cultural manresà.
Dissabte vinent, la família Vilacloses farà donació a la ciutat d'una escultura que recordarà la magnífica tasca d'aquell insigne manresà tan estimat per tots. Aquesta donació vindrà complementada per una àmplia mostra d'obra de l'artista en aquest mateix espai on som ara a partir de l'estiu. Avui, aquí, a la Sala Gran del Casino, inaugurem aquesta important exposició en recordança i homenatge a Josep Mestres Cabanes, qui fou mestre de la perspectiva i destacat artista del qual es compleixen just ara 25 anys de la seva desaparició. Més enllà de la forma de pensar, de la identificació amb un model polític i social molt concret, ara cal mirar les coses amb el filtre dels anys, amb la distància suficient per valorar objectiva i serenament el seu treball, amb la perspectiva necessària per posar cada cosa al seu lloc i valorar adequadament la importància d'una feina i d'una investigació curosa, professional, referent en l'àmbit tècnic i pictòric. He parlat de perspectiva com a concepte, com a mètode per enfocar les situacions vitals de les persones. Però en el cas de Mestres Cabanes, parlar de perspectiva és parlar de la seva gran passió i aportació professional al món artístic en general i pictòric en particular. És àmpliament valorat i reconegut. Treball amb rigor acadèmic, amb voluntat docent, aprofundint de forma excelsa els apartats teòrics i portant de forma magistral tota aquesta teoria a la pràctica, ja sigui primer amb els seus esbossos i teatrins, després amb quadres de mitjà i gran format i finalment amb decorats i escenografies pel món de l'escena en general i de l'òpera en particular. Autèntic fetitx i font d'inspiració, treballs imponents i magistrals i tota la seva dilatada tasca pel Gran Teatre del Liceu de Barcelona, d'on fou escenògraf durant gairebé 2 dècades i que el malaurat incendi del 1900 i pico va destruir en una part desgraciadament massa important. Josep Mestres Cabanes, un manresà important, una de les moltes persones significatives d'aquest talent local que sovint esmento, del qual, al meu parer, no traiem pit de forma suficient. Directors de cinema, artistes de teatre, dibuixants, esportistes, un autèntic planter de talent local, passat, present i futur. Un actiu de ciutat en el marc d'un àmbit, el de la cultura, en el qual hem estat, som i volem continuar sent en el futur referents destacats del nostre país. Serveixi, doncs, aquesta exposició, conjuntament amb la recuperada sala del museu i amb el gruix de l'obra recollida en el marc de la Fundació, d'homenatge, coneixement i reconeixement merescut al conjunt d'una obra artística i docent d'arrel manresana en projecció global, la d'en Josep Mestres Cabanes. Moltes gràcies. Té una nova embranzida l'any 93 quan s'inaugura la sala Josep Mestres Cabanes, en temps de l'alcalde Sant Climenç, qui m'alegro de poder saludar, i que en aquest 93 acull el gruix de la pintura de Cavallet, sobretot, protegida, diguem-ho així, per la Fundació Josep Mestres Cabanes, i participarà en les activitats que farem al museu a partir de la tardor, i que ja us anirem a... Poca cosa més. Sí que voldria fer un parell d'agraïments al grup, al personal del Centre Cultural i del museu, i que se n'han sortit molt bé de la seva feina. Agrair algú que faci bé la feina que ha de fer, potser no toca, però sí que ha sigut una alegria poder compartir. Un dia que estàvem de visita allà al museu, amb el regidor Calmer, i que sí, les idees ja les tenia, però a vegades s'ha de posar allò, la manera de començar les cabanes que estem pensant que hem de fer. I efectivament, ja li vaig dir, per mi posem-s'hi. I que, tot i que alguns de nosaltres, com la Mireia o la Maria mateix, no la coneixien tant d'abans, moltes gràcies a tots per venir, moltes gràcies, alcalde, regidor,
benvinguda.